I el que fa normalment el govern alternatiu en un dia i mig aproximadament de trobada és fer un repàs de com està funcionant el govern alternatiu, que aviat ja farà un any perquè el van posar en marxa el 6 de juny, fer un repàs de què és el que hem presentat, també de com plantegem el proper semestre. En aquest cas, avui divendres, doncs, ja aprovarem dos documents, un sobre una estratègia al Delta de l'Ebre, molt important. Estem a Tarragona, el Delta és un dels grans oblidats, fa molts anys pel govern de la Generalitat, nosaltres hi creiem fermament. Jo he tingut la sort aquesta setmana d'estar amb els companys de l'Ebre visitant diferents espais en aquell territori, i necessita una inversió que està fent ja el govern d'Espanya, amb 9 milions d'euros a final del 2022 dedicat a aquest territori, però necessitem una estratègia conjunta, necessitem col·laborar institucionalment les diferents administracions per donar-li la protecció al Delta, però també aconseguir que sigui un atractiu per l'economia, també per les persones, que repoblem una altra vegada aquest territori tan ric. I per tant, aquest serà un dels temes que dedicarem avui al govern alternatiu, i després una proposició de llei sobre temes culturals, patrimoni cultural, que també fet a Tarragona té molt sentit perquè aquí hi ha molt patrimoni cultural, molt important, i per tant aprovarem aquests dos temes.